Benvinguts i benvingudes. Avui és dimecres i dimecres d'entrevista política. Ens acompanya Joaquim Albert, regidor d'Esquerra Republicana de Catalunya. Benvingut. Hola, bon dia. És la primera entrevista que fem aquesta temporada i de fet els anem preguntant a tots els partits una mica com estrenem aquesta temporada, aquest curs polític, com l'hem arrencat, i entenc que ha encarat evidentment aquestes eleccions municipals, oi que sí? Correcte, hem arrencat aquest nou curs polític ficat amb l'objectiu el 28 de maig del 2023. La precampanya podríem dir que ja està en marxa. Nosaltres tenim pensat també arrencar-la molt en breu i, com dic, arrencar-la és el moment ja de començar a explicar als ciutadans quin projecte portem, quines accions ens agradarien per Malgrat, per transformar Malgrat i com encararíem aquesta campanya per aconseguir el màxim de vots que ens avalessin per poder fer un govern municipal. Esquerra ja ha començat a fer passos, potser és un dels primers que va començar a moure's en aquest sentit. Sí, vam començar a moure'ns ja fa molt de temps, fa més d'un any i mig, encara que no s'hagi vist, més que res perquè el nostre projecte és ambiciós, nosaltres volem liderar un govern municipal i per fer-ho, i volem liderar un govern municipal que no vingui a gestionar un ajuntament, sinó que vingui a transformar el municipi. Per fer això tan ambiciós necessites persones, necessites idees i necessites saber molt bé en quin punt et trobes i cap on has d'anar. Per tant, fa un any i mig ja vam començar tot aquest recorregut de trobar-nos amb molta gent, molts malgratencs, amb trobades informals, a vegades un cafè, a vegades una trobada de 7 o 8 persones dins un debat en el local nostre, per anar modelant tot aquest programa electoral que recull totes aquestes mancances que ens ha dit la gent de cultura, la gent de comerç, la gent de diferents sectors i poder elaborar un programa electoral realista i sobretot eficient per les persones, no fer una carta als Reis. Això ho tanquem ara, aquesta fase la tanquem ara la setmana vinent amb l'última trobada i ben aviat tindrem programa electoral i ja podrem començar a explicar a la gent del poble. Això vol dir que què serà, a finals d'aquest any o l'any vinent que ja començarem a conèixer el programa d'Esquerra? A principis de l'any vinent, perquè ara ja venen unes dates que hem d'estar per altres coses, venen dates familiars i jo crec que quan comenci l'any és quan començarem a explicar-ho a entitats, gent del poble fent trobades, i aquí m'agradaria també remarcar a la gent del poble que si veu que els partits fem trobades, obrim, diguéssim, les portes per explicar el que portem, que la gent hi assistís, que hi anés a escoltar i anés, en el nostre cas, almenys a proposar, perquè el programa electoral sí que serà la nostra proposta, però deixem sempre una porta oberta a nivell de propostes concretes per acabar d'enriquir aquest programa, i això ho farem amb aquestes trobades amb la ciutadania que portarem a terme. Podem avançar algun dels pilars d'aquest programa o no? Sí, de pilars totes les àrees tenen les seves prioritats, lògicament. Si parlem de cultura, lògicament el dèficit d'un gran equipament cultural o ja quasi d'equipaments culturals és existent a Malgrat, no tenim cap equipament cultural tret de la biblioteca, però un gran equipament cultural per poder-hi fer obres de teatre, música en bones condicions, poder-ho gaudir tal com es mereixen tant els artistes com el públic, amb aquest respecte, doncs falta. Per tant, en cultura, lògicament, un teatre nou és una de les prioritats que nosaltres tenim en ment. A nivell d'habitatge no cal dir que està el 2022 amb 0 pisos de lloguer social a preus assequibles al municipi, amb més de 20.000 habitants, també és una prioritat que necessitem posar ja en disposició dels ciutadans de Malgrat. I el tema de comerç també, lògicament, aquesta dinamització que sempre es parla, sempre la gent es queixa, però mai s'acaba portant a terme. I en altres àrees, com per exemple esports? Esports, ara hem tingut fa poc una problemàtica, que és una problemàtica redundant, que és repetida, d'una problemàtica que vam tenir fa un any, que és amb el tema d'espais. Lògicament, el municipi té una vitalitat molt bona a nivell esportiu. La gent, els nens com els més grans fan esport, practiquen esport, i això és bo, és positiu, i per tant el que hem de fer és poder donar totes les facilitats perquè aquesta gent la pugui practicar amb el que necessita, bàsicament. I el tema del repartiment d'horaris era un fre amb això. La gent, els nens no podien practicar l'esport tal com demana el seu dia a dia d'entrenament. Per tant, aquí és bo el que ja s'ha fet, buscar totes les instal·lacions esportives, perquè en aquest cas jo crec que sí que anem ben servits, instal·lacions esportives, tret d'algun manteniment que pugui faltar en alguna instal·lació, però sí que anem ben servits, doncs treure el màxim partit a totes les instal·lacions, tant siguin públiques com privades, també com han fet ara amb el pavelló del Vedruna, perquè tots els nens puguin disposar de les seves hores per fer esport.
Joaquim, pel que fa a la llista d'Esquerra concretament, hem anat coneguent alguna cara més, a part de la teva, que encapçales aquesta llista d'Esquerra Republicana. Hem conegut, per exemple, a Patricia Bernadàs, que s'ha afegit al projecte. Correcte, la Pati l'heu conegut ara, però es va afegir al projecte fa un any i mig, quan van començar tot aquest procés, i va entrar com un torbellino, no? Per dir-ho d'una manera, amb moltes idees, moltes ganes de fer coses endavant. Ella, com que és professora, també s'ha encarregat de modelar tota la part del programa d'educació, que ha fet una gran tasca també a l'hora de modelar-lo, parlant amb diferents persones, i ja ho va dir ella el que vol és un municipi on tothom ens sentim orgullosos de formar-hi part, i ho té posat enmig del cap i ella vol treballar per això. Quan coneixerem més noms propis de la llista d'Esquerra? Doncs molt aviat tenim ja preparada una altra tanda de presentar persones i ben aviat el coneixerem. Ben aviat vol dir abans de Nadal, en aquest cas? Sí, aquest és l'objectiu. Canviem de tema, hem parlat una mica d'Esquerra, d'aquesta situació, no?, de cara a les properes eleccions municipals. Hi ha altres temes que també són d'actualitat al nostre municipi, com per exemple el de les subvencions per les plaques fotovoltaiques, oi que sí? Sí, en el ple passat vàrem posar sobre la taula no una irregularitat, perquè està ben redactat, les bases d'aquesta subvenció ho explico una miqueta millor. L'Ajuntament ha habilitat una subvenció per qui té plaques fotovoltaiques d'autoconsum d'energia a casa seva, doncs pugui adherir-se a aquesta subvenció i rebre 400 euros de l'Ajuntament. A les bases hi ha un punt que diu que aquesta subvenció és compatible amb altres subvencions. Sí que és cert, això no és cap mentida, aquesta subvenció és compatible, però el que passa és que la subvenció de la Generalitat, per exemple, i les altres subvencions que es podrien acollir aquestes persones no són compatibles amb les de Malgrat. Estem parlant que la subvenció de la Generalitat se'n va cap als 1.200 euros. Això fa que si algú demana les dues subvencions i la Generalitat veu que també ha demanat una subvenció al municipi, li pugui retirar la seva subvenció de 1.200 euros, quedant-se la persona amb la de 400 euros, quan seria molt més beneficiosa aquesta de 1.200 euros. I jo crec que aquesta lletra petita, podríem dir-ho d'una manera, s'ha d'explicar. Per això a mi ara m'agrada explicar-ho, que la gent tingui en compte això, que les subvencions de Malgrat, aquesta de 400 euros, tot i que diu que és compatible amb les altres subvencions, les altres no ho són amb aquesta, que ho mirin bé. La solució a tot això, nosaltres sempre ho hem dit, inclús vam presentar una moció a ple perquè es portés a terme, que és la bonificació de l'IBI a totes aquelles persones que tenen plaques fotovoltaiques instal·lades a casa. De la manera que l'Ajuntament cregués més oportú, 2-3 anys de bonificació amb un 20, 30, 40%. Això és modulable segons cada Ajuntament ho fa a la seva manera. Per què creu que és una millor opció aquesta de bonificar en l'IBI? Perquè, per una banda, la bonificació de l'IBI és compatible amb altres subvencions, per tant, podries estar cobrant la subvenció de la Generalitat, 1.200 euros, i podries tenir una reducció de l'IBI per tenir plaques fotovoltaiques. Això és un major estalvi per les persones al final de mes anar a les seves butxaques. I així sí que estàs dinamitzant i potenciant l'energia d'autoconsum, perquè això, al cap i a la fi, l'objectiu no és altre que la gent cada cop es posi més plaques de fotovoltaiques d'autoconsum i anem cap a aquesta transformació verda que nosaltres tant perseguim. Entrem a la recta final de l'entrevista, parlem de comerç. Comerç és un tema estrella a Malgrat i és un tema que nosaltres creiem que s'ha d'abordar. És com dèiem al principi de l'entrevista, està dins del nostre programa i nosaltres el volem abordar. Perquè, com sabem, el comerç a Malgrat cada cop hi ha menys comerços oberts, això a tots ens dol, a tots ens fa pena, també el carrer queda més trist, el centre comercial queda més mort, i el que volem també pels comerciants perquè tinguin un majors ingressos a final de mes és dinamitzar-lo. Fins a dia d'avui nosaltres veiem que es van fent bolets, es van posant bolets, ara han sigut les jardineres, un altre dia seran banderoles, un altre dia seran altres coses, però trobem a faltar una feina d'estratègia des del punt de vista d'anàlisi i visió, d'on som, en quin punt ens trobem, què necessita el comerç per dinamitzar-se i redactar realment un pla d'acció per fer que el comerç estigui dinamitzat. I no és una cosa que demanem nosaltres només, sinó que també demanen els comerciants. Els comerciants sí, demanen que es fiqui color al carrer. Els comerciants demanen que es reordeni una miqueta la via pública perquè la gent pugui circular i pugui sortir més a circular pel carrer i puguin entrar a les botigues. Però els comerciants també demanen aquesta figura d'una persona que estigui completament, exclusivament dedicada al comerç i que pugui teixir aquestes estratègies que els ajudi potser a 3, 4, 5, 6 anys
anar creixent progressivament. Fa anys que el comerç local és el punt de mira. Sí, fa molts anys, i potser precisament per això, perquè no hi ha estudis puntuals, hi ha demanes ajuda a la Diputació, al Consell Comarcal, que et redacti un estudi de locals buits, etc., però no hi ha un acompanyament continu, i això hi ha eines per fer-ho. Hi ha, per exemple, les àrees de promoció econòmica urbana que et permeten, que és un conveni bàsicament públic o privat, que et permeten dotar de recursos a aquesta regidoria o al comerç en si per anar teixint estratègies i plans d'acció que siguin sempre a millora, a millor, i poder fer assaig-error. Això funciona, ho deixem, això no funciona, ho canviem, i a tots els nivells, a nivell d'una acció dins de l'urbanisme o a nivell d'una acció més de promoció dins dels comerços. Ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies, Joaquim Albert, regidor d'Esquerra Republicana de Catalunya, per ser avui amb nosaltres. Que vagi bé. Moltes gràcies a vosaltres.